qual cosa procedim a constituir la mesa d'edat, efectuant prèviament el jurament o promesa per part del president de la mesa d'edat i el membre més jove de la mesa d'edat. Senyor Vicenç Linares Torres, per la vostra consciència i honor, jureu o prometeu complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, prometo. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís en els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant per la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i políticament equilibrada. Senyor Roger Mateus Illa, jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, ho prometo. Bon dia. Declaro oberta la sessió per la constitució de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet, comprovades els credencials de tots els regidors i regidores electes, i no havent cap regidor afectat per la causa d'incompatibilitat, s'invita tots els regidors a posar-se dempeus a mesura que siguin cridats i se sol·licita a la senyora secretària que procedeixi a la lectura de la forma legal de jurament o promesa, al qual podem respondre si juro o si prometo. Senyor Jordi Buixader Vilella, jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, ho prometo. Senyora Natàlia Bosch Tiquederas, jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, prometo. Senyor Jordi Izquierdo Traveria, jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Prometo per imperatiu legal, també. Joan Josep Pérez Canseco, jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, prometo, i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís en els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya públicament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i políticament equilibrada. Senyor Enric Clarenberg, jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, prometo. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Xavier Serra Alsina, jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, ho prometo. I per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyor Carles Trafí Vilalta, jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor,
Complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Per imperatiu legal ho prometo i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Després del jurament o promesa efectuada, queda constituït l'Ajuntament de la Pobla de Lillet en el seu 11è mandat municipal. A continuació es procedeix a l'elecció del nou alcalde de la Pobla de Lillet mitjançant el procediment de votació secreta, essent escollit alcalde el candidat que obtingui la majoria absoluta en la primera votació o en el seu defecte el que encapçali la llista més votada. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalin les seves corresponents llistes. Quin regidor es presenta la seva candidatura? Per Junts per la Pobla de Lillet, El senyor Vicenç Linares Clota, en record i agraïment a les 286 persones que varen confiar en nosaltres, sabedor del recorregut que aquest gest simbòlic té i en sense altra pretensió que aquesta, presento la candidatura en nom propi i en representació de Junts per la Pobla de Lillet. Queda proclamada la candidatura del senyor Vicenç Linares en representació de Junts per la Pobla de Lillet. per Esquerra Republicana de Catalunya, Enric Pla Aramberri. presenta Sí. Al final sí. presenta candidatura en nom propi i en representació d'Esquerra Republicana per Catalunya. Sí. Queda proclamada la candidatura del senyor Enric Pla Aramberri. Es procedeix a la votació. La candidatura, ell és candidat ara. Jo presento la candidatura. Ho diu ell. Queda proclamada la candidatura d'Enric Pla Aramberri. en representació d'Esquerra Republicana. Tenen les paperetes sobre la taula. I els tirarem... Al darrere hi ha un nom. Al darrere. N'hi ha una de l'altra. Els cridarem per ordre alfabètic. Senyor Jordi Buixader Vilella. El procedir a la votació. Natàlia Vázquez Guederas. Jordi Pierdo Travaria. Vicenç Linares Clota. Roger Mateu Villa. Joan Josep Penas Canseco. Enric Pla Aramberri. Xavier Serra Alsina. Carles Trafí Vilalta. Procedim a l'escrutini. Enric Pla. Enric Pla. Vicenç Linares. Enric Pla. Enric Pla. Vicenç Linares. Enric Pla i Enric Pla. Vots emesos 9, vots vàlids 9, distribuïts d'aquesta manera: Vicenç Linares Clota 3, Enric Pla Aramberri 6.
Atès que el candidat d'Esquerra Republicana de Catalunya ha obtingut la majoria absoluta en la primera votació, d'acord amb la llei, queda proclamat alcalde de la Pobla de Lillet, el regidor Enric Pla Aramberri. Senyor Enric Pla Aramberri, accepteu el càrrec d'alcalde de la Pobla de Lillet? Accepto. Demano a la senyora secretària que procedeixi a donar lectura a la fórmula de jurament o promesa d'acatament a la Constitució, a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Senyor Enric Pla Aramberri, jureu i prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, ho prometo. Il·lustríssim senyor Enric Pla Aramberri, passeu a ocupar el lloc que us pertoca com a alcalde de la Pobla de Lillet i com a president de la mesa d'edat us lliuro la vara del tron. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest dia tan especial per tots nosaltres. Primer de tot, voldria començar agraint la tasca que ha dut a terme l'actual equip de govern amb l'alcalde Vicenç al capdavant. Els regidors que ens han acompanyat durant aquests 4 anys i que aquesta legislatura no formaran part d'aquest consistori, a tots els que ens han precedit, alcaldes, alcaldesses, regidores i regidors, a tots ells, moltes gràcies. Voldria fer un esment especial per a 2 alcaldes que ha tingut la Pobla, en Joan Casanova i en Josep Bové. Els 2 vaig tenir la sort de conèixer, grans alcaldes i millors persones. Els 2 ens van deixar massa aviat, un record per a ells. Dit això, m'agradaria donar pas al candidat de Junts per Catalunya, Vicenç Linares, si ens vol dir unes paraules, abans de continuar el meu Parlament. Avui us dirigeixo unes breus paraules amb olor de comiat, només amb olor. L'any 2011, 440 persones ens donaren un encàrrec, un difícil encàrrec, amb una situació difícil i una feina amb poca repercussió mediàtica. Durant aquests anys que he estat al front d'aquest Ajuntament, poder no heu vist esplendor amb obres, amb fets, perquè durant aquests anys hem solucionat bastant tots els problemes que tenien els pobletans. A casa, m'emporto 8 anys de silenci. 8 anys de silenci i de cosir ferides. Deixo un ajuntament a mans de l'Enric que vull que continuï aquesta tasca que no es veu però que hi va ser-hi. Durant aquests anys hi ha hagut 300 incondicionals, prop de 300 incondicionals, que ens han donat suport. Amb ells em vull dirigir i donar-los les gràcies. Prometo que farem una oposició constructiva i responsable, que serà una oposició que
degut a la situació que té aquest Ajuntament, serà més aviat de mà estesa. Ahir li dèiem al candidat a dalt al despatx, li deia, ell em recriminava perquè no havíem bescantejat tot això. I jo li deia, vull passar pel carrer havent set més que aviat un bon alcalde, un bon home, i poder-me mirar als ulls de la gent. Mirar al front, mirar de solucionar els problemes que hem tingut. No mirar mai enrere, i mirar de conviure i fer la pau social que sempre he reclamat. Per dir-vos un altre consell. No us aventureu ara que quasi tenim la casa endreçada, no us aventureu en aventures que ens portin un altre cop al que vam trobar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Vicenç. Continuarem amb el Parlament. M'agradaria agrair el suport que he tingut per part d'amics i familiars, els meus pares i les meves germanes, que sempre hi són, i demanar disculpes per avançat a la meva dona i als meus fills, perquè a partir d'avui no hi podré ser tot el temps que jo voldria. Primer la Pobla. Avui, 15 de juny, prenc possessió del càrrec d'alcalde d'aquest excel·lentíssim Ajuntament. Però no sóc jo sol qui ho fa. Avui prenem possessió 16 persones. Serem tots nosaltres i amb l'ajuda de tots i totes els que a dia d'avui durem els propers 4 anys i tirarem endavant aquest Ajuntament i aquest poble. Volem obrir de bat a bat les portes d'aquest Ajuntament per fer-lo més transparent i accessible a tothom. Des del primer dia volem estendre la mà als que a partir d'avui passareu a ser membres de l'oposició. Per nosaltres no deixarà de ser mai casa vostra. El futur l'encarem amb prudència però també amb força i optimisme. Les nostres polítiques aniran encaminades a millorar el dia a dia de tots els pobletans. Buscarem recursos econòmics per dinamitzar l'economia i atraure turisme donant continuïtat a projectes ja començat i proposant i duent-ne a terme de nous. No ens oblidarem del passat, la nostra història ni els nostres orígens. El creixement industrial al voltant del riu Llobregat va deixar una forta empremta en el nostre poble. A mitjans del segle passat, fruit d'aquella revolució, va arribar una família provinent del nord de la península. Prosperà i es va integrar a la societat catalana. Més tard, a pocs metres d'aquest ajuntament, obriren una botiga de queviures i joguines. Era Cal Aramberri. Jo soc nen d'aquella família i avui tinc la sort i l'honor de ser alcalde. El nostre país, Catalunya, ha viscut durant els últims mesos i anys un retrocés pel que fa als drets i les llibertats. Mai hauríem pensat que allò que havíem llegit en els llibres d'història ens tocaria viure-ho de nou en primera persona. Aquesta mateixa setmana ha quedat vist per sentència el judici que han dut a terme contra els nostres presos polítics. Més que un judici, ha estat una farsa. No es tractava de jutjar unes persones que tots sabem que són innocents, sinó el que es busca és empresonar les idees i escarmentar a tot un poble perquè no gosi tornar a alçar-se per demanar el que és seu, la seva llibertat. Avui diem més fort que mai que ens mantindrem fidels al mandat de l'1 d'octubre fins a la victòria final. Per acabar el meu Parlament, voldria fer meves les paraules que em va dir un gran amic. Recorda sempre la paraula màgica, integritat. Mira que el que pensis, el que sentis, el que diguis i el que facis sigui el mateix. Moltes gràcies a tothom, visca la Pobla i visca Catalunya.